Després de 5 jornades, el grup segon de la primera divisió femenina de futbol, la Unió Esportiva Olot va escalar en posició en jornada rere jornada i en aquests moments es troba a la quarta posició de 16 equips. Després d'un inici de lliga estrany amb dues victòries fora de casa, davant el Vilassar i el Torelló, i dues derrotes a casa, davant el Santa Perpètua i el Sant Adrià, les noies de Moll d'Uver van aconseguir en la darrera jornada la primera victòria de la temporada a casa, fent-li 4 gols al Montcada a l'estadi municipal. Com cada temporada i com sempre explica Moy, ara és moment de seure's i que siguin les pròpies jugadores quines exigències volen posar al damunt i cap a quin objectiu anar d'aquí a final de temporada. A hores d'ara, la quarta jornada ja ha perdut tothom, per tant és una lliga molt igualada, en aquest aspecte no hi ha cap líder destacat i jo crec que tenim totes les opcions de tirar dalt. Ara ens queden 2 o 3 setmanetes per seure'ns amb les jugadores, parlar, plantejar objectius i no allargarem gaire perquè ja estem a la 5a jornada, doncs ja ens toca començar a prendre decisions i a decidir cap on anirem. Segons el tècnic, una de les claus de futur d'aquest equip està en saber jugar en terrenys de joc grans, com el de l'estadi municipal o el del Morrot, en aquest últim on juguen habitualment, cosa que cada dia saben fer millor. Sí, l'altre dia parlàvem amb una coordinadora d'un altre club i em va dir que quan sapiguem jugar bé en un camp ample, perquè el del Morrot també és molt gros, no ens guanyarà ningú. I jo crec que aquesta és la idea. La idea és que a poc a poc anem aprenent a jugar a futbol i no pas a salvar les situacions futbolístiques, sinó jugar al nostre joc i ara a poc estem aconseguint això.